Bona tarda. Benvingudes a una altra sessió de Mot en Mot, de lectures en veu alta. Avui, en aquest dia plujós, ve com de gust, no? Estar calentones i llegir una estona. Si fes un bon sol també vindria de gust, però... alguna cosa hem de dir. Avui portem un llibre que si ens el llegíssim tot no acabaríem, eh? És un bon volum. Hi ha tots els contes de la Maria Barbal. La Maria Barbal és una professora i escriptora destacada en llengua catalana amb èxit internacional. Escriu sobretot novel·la, però també narrativa breu, teatre, literatura infantil i juvenil, prosa de no ficció, assaig, i fa col·laboracions amb la premsa. Actualment té 74 anys, va néixer a Tremp, a la capital del Pallars Jussà, però se'n va anar a viure a Barcelona. Al principi el llibre està superbé perquè parla una mica, no? Ella mateixa fa un escrit en el qual parla, no? El titula Ganes de conte, no? I ella diu que... què diu? Bueno, explica una mica què és per ella, no? El fet d'escriure contes i què li aporta, no? I està molt bé. Llavors hi ha també cita el Jorge Luis Borges, que és un escriptor de conte molt reconegut, i ella diu que l'ànima és la veu, no? Ressalta aquesta frase d'aquest escriptor que diu que l'ànima és la veu. I llavors, hi ha al final del llibre... sí, gràcies. Al final del llibre hi ha tota la bibliografia d'ella, que és una passada la quantitat de novel·les i llibres que ha escrit, i han estat, no, traduïts al castellà, a l'alemany, a l'italià, a l'eslové, a l'hongarès, al suec, al turc, al serbi, o sigui... sense oblidar-nos, evidentment, l'anglès... però en té un fotimer. I després hi ha qui parla d'ella, diu, jo sí que he subratllat algun fragment, si ho trobo, perquè hi ha tanta pàgina. Ah, això mateix. No, em sembla que m'ho he... Sempre escriu en català, ella? Jo crec que sí. Crec que sí. No, aquí no... És que... una se posa coses... Ah, aquí. La Carme Arenas, que és una filòloga, historiadora de l'art, catedràtica de literatura catalana, crítica literària, traductora i editora, parla d'ella i diu que, no, cita a Borges, l'ànima és dins la veu, i en el cas de Barbal és doblement certa. La veu hi és sempre contundent, poderosa, en matisos, en gran part gràcies a una llengua precisa i rica que entra suau i ho amara tot. És una mica el que diu. Llavors també en parlen, diuen que Barbal se'n serveix per exposar fets que podrien ser humans, però a través de l'acció de l'animal protagonista en podem treure un gran profit. No hi falta enginy i un tractament molt adequat del llenguatge que ben segur contribueix a fer-nos els més nostres. I en aquest recull hi han els diferents contes estan distribuïts en diferents parts. Hi ha la part... espera, que aquí... Hi ha una part que es diu... la importància dels orígens... Contes de la importància dels orígens, d'humana natura, el món de la muntanya, d'amor i enamorament, en el paradís del record, amistat duradora... Bueno, amistat duradora, posa'm interrogant. Les sis captures, família... I nosaltres hem escollit avui dos contes, un és molt curtet, l'altre és una mica més llarg, però són curts i també és curt, de l'apartat de contes per a totes les edats. És un gènere que encara no hem tocat massa, perquè llegim contes per adults, però aquest cop, doncs mira, ens ha vingut també de gust tirar per aquí.
Els dos contes que hem escollit, un es diu Des de la gàbia i l'altre El nen de les baldufes. Potser, sí, la Ingrid pot, vol dir una cosa. Gràcies. Sí, jo volia comentar que m'ha semblat interessant que en aquest llibre, o sigui, jo no sabia que havia escrit tants reculls de conte, això per començar, però a més en aquest recull, no, ho han, com tu dius, no, o sigui, ho han ordenat d'una altra manera, han agafat els contes i els han ordenat per temàtica, no? Que m'ha semblat interessant. I després estava escoltant així entrevistes amb ella i una de les coses que deia, que comparant el conte amb la novel·la, deia que el conte és com una fuetada i em va agradar. I després va dir dues coses no, que jo crec que la caracteritzen una mica i parlant dels seus personatges, no? I que en l'entrevista es deia, no? Que són tot molt humans, no? Ella deia, tots som fràgils, no? La diferència és que alguns tenen recursos. Que... Sí, no? I després també ha dit com que l'amistat, no? Ella deia, l'amistat és allò que jo més reivindico, no? I que també m'ha agradat, i com a caracterització jo crec que és interessant. Res, volia dir només això. Super. Doncs et sembla, Ingrid, que comencem primer pel més curtet, El nen de les baldufes, i després llegim l'altre? Sí. Sí? No sé si caldrà llegir-lo dos cops. Jo crec que no. Amb una pàgina sí, cada una, no? Potser. Sí. Vale. Doncs fem com una plana cada una, perquè en realitat són dues planes. I el que explicaven és que aquest és un dels contes, hi ha dos contes inèdits en aquest recull, i aquest és un dels dos inèdits. Sí. El nen de les baldufes. Hi havia una vegada un nen que es deia Arnau. Tot ho mirava amb ulls atents, i des de ben petit que s'encisava amb les baldufes. La primera va arribar de la mà del seu avi matern. Era una baldufa de fusta, de color groc brillant amb dibuixos geomètrics. Va veure com la mare l'engegava a ballar i va somriure feliç amb els ulls i la boca. Uns dies després, el seu pare li en va portar una de vermella amb cos de poma. La tija era el lloc per agafar-la i fer-la girar. Va mirar de nou com ballaven, ara totes dues juntes, amb aquell remolí que semblava imparable. Les mans de l'Arnau encara eren petites, clares i més perfectes que les dels àngels d'església. Va provar un cop i un altre fins que les baldufes, empeses pels seus ditets, van engegar a giravoltar més i més fins que quedaven tombades a terra com les ballarines cansades de fer signes. L'Arnau creixia una mica cada dia i a la capsa de les baldufes, de tant en tant hi arribava una nova companya de les primeres, la groga i la vermella. Una, dues, tres, quatre, cinc... Una tarda li en van portar una de gran, pintada de blau. Aquella ballava pitjant l'eix cap a baix unes quantes vegades i deixant lliure el cos a la pista. Era de llauna, lleugera i grassoneta com una geganta. Petites, grosses, mitjanes, blaves, grogues, vermelles, verdes... De vegades el terra de la cambra semblava un embalat. Com les noies joves, vestides amb roba de colors vius, les baldufes de l'Arnau giravoltaven sense esforç, tan sols amb l'impuls de l'alegria de viure. El pare va trobar una bonica capsa de metall i amb la mare, tots tres, hi van posar les baldufes. «Au, a descansar!», va dir el pare, i va tancar la tapa. El nen tenia altres joguines, un tren de fusta, peces per encaixar, el timbal, llapis de colors, bombolles de sabó per fabricar, un cotxe ambulant i una campaneta. Ell ja havia complert un any. Un dia la mare de l'Arnau va agafar una de les baldufes. Va estendre la seva mà llarga i clara i damunt de la palma va engegar la baldufa a voltar. El nen va somriure i a mig ball va prendre la baldufa i damunt la seva mà menuda, ben estesa la palma, també la va fer girar. Al cap d'un temps, l'Arnau anava sumint a la biblioteca del barri. Mirava contes, jugava amb d'altres nens, però sovint, en tornar a casa, obria la capsa de les baldufes. La seva traça havia augmentat i, si li venia de gust, les feia rodar una darrere l'altra. En un moment, el terra es convertia en una pista de ball.
un dia va anar a casa dels avis i va veure un posavasos que s'apilaven, uns posavasos que s'apilaven en una base que tenia unes fines columnes al voltant. Va anar traient cada un dels 6 cercles platejats i amb un petit moviment de rotació de la mà es va posar a rodar. En acabat, va mirar-se la base que els contenia, amb els seus 4 eixos laterals, i va fer el mateix. De seguida va agafar un ampli cendrer de cuiro i metall en desús. L'Arnau va trencar la immobilitat en què sempre havia viscut aquell estri i davant els ulls meravellats dels seus avis el va posar a rodar com si es tractés d'una gràcil ballarina. I va continuar amb les tapadores de la cuina, els platets de plàstic dur i tot allò que tingués forma rodona, fins que l'alegria de la dansa va cobrir tota la casa. No havíem llegit mai, no, un conte en el que el protagonista fos un nen, un infant d'un any. I la veritat és que quan el vaig llegir em va fer gràcia, no? Suposo que també, clar, com que es treballa amb infants, va ser com, ai, que maco, no? No sé, voleu fer alguna pregunta, alguna aportació? I si no, la Ingrid segur que té alguna pregunta per fer. Una de les coses, jo crec que de l'estil de la Maria Verbal és que té això que, no, algunes autores, jo crec que enganyen, no? Sembla tan senzill i tan transparent que sembla fàcil, no? I us volia preguntar què us sembla especial d'aquest conte, si hi ha alguna cosa que us sembli especial, no? O què hi veieu en aquest conte, que sembla tan senzill, no? Un conte sobre un nen que fa anar a baldufa, o que torna tot, no, en baldufa. Sí. Sí, a mi m'ha sorprès que, o sigui, en menys d'un any, perquè ja comença abans, o sigui, un moment al conte que diu té un any però abans ja tenia baldufes, que al final no tens la psicomotricitat com per fer ballar les coses, no? I no sé, si em resulta molt curiós que amb aquesta edat i que això, i que veu coses aturades i que les vol fer moure, que té aquesta inquietud de que les coses es moguin, no? I trobo que és com molt precoç. És la sensació que em dona. Que això ho descobreixes, potser, no sé, ho descobreixes una mica més endavant, no? No en menys d'un any, en menys d'un any, no sé, però com deia Núria, m'ha semblat molt divertit, també. M'ha fet molta gràcia, no sé. Molt entranyable, també. He pensat exactament igual que tu, que dic, ostres, menys d'un any, un any, ostres, el nen, no? Però és evident també, traspua una família molt, no sé, afectuosa, juguetona, li busquen la caixa de llauna, li posen, com en una caseta així màgica que recull els seus tresors, perquè realment... I aquesta imatge de la casa dels avis, a mi que m'agrada molt la pintura i d'això, és que l'he vista tan, tan pintòrica, tan plàstica, tan alegre, no? Comença a fer voltar, jo què sé, això, un platet, o un cendrer que en desús, que dius, que se li hagués acudit a un nen, clar. No sé, molt fresc, molt... I jo li veig molt color, més o més, vull dir que me l'imagino. Jo i tu que... Mònica. Ah, la Mònica. Deies, no? Com pot ser que en un any, quan una criatura és en un any poden fer girar tapes, sí, i sí, poden fer girar... Clar, la bandufa és veritat que requereix una moticitat fina molt acurada, no? Però sí. Però jo hi veig... I ara potser em direu que estic sonada, però... Veig que és la descripció bonica d'una petita obsessió. Sí. No? O sigui, torna vell una cosa que en realitat, quan una criatura només fa rodar un objecte i la seva fixació és fer rodar un objecte, dius, ai, no? Que només faci rodar un objecte, llavors jo, no?
ho veig una mica així. M'encanta, li veus el lado oscuro, no, al conte? Que bona! És veritat, és que és una obsessió. Sí, sí, estic totalment d'acord, jo també ho veig com una obsessió. Si qualsevol cosa que veu ha de rodar, llavors, a veure, a saber això després cap on anirà, no? Clar, suposo que em passa que m'apel·la a un infant que vam tenir a l'escola Bressol, que la seva única forma de jugar era girar-ho tot i no podia mirar un altre objecte, o sigui, era tapes, fer-la rodar, cotxes, les rodes, pilotes, que rodar, tot rodava. Llavors aquella criatura tenia unes dificultats, no?, que amb el temps van acabar sortint, no? I potser quan llegim, no?, cadascú mira la seva experiència o li ressona el que sigui, no? I llavors a mi aquest conte em va fer pensar en aquella criatura, no? I llavors per això dic, fa vell una cosa que per mi potser acaba sent patològic, no? Però evidentment la frescura del joc, no?, el que tu deies també, Anna, no?, el fet de donar aquesta importància que la família juga, no?, que tothom, que és una cosa que avui en dia no fem, no? Exacte. Això també ho vaig trobar bonic. Clar, jo abans d'aquesta lectura, que ara ja no podré veure aquest conte com abans, doncs jo pensava en la il·lusió, no?, quan un, no?, com un infant arriba a la família, no?, clar, o sigui, és com si els adults també es tornen un amic, no?, també porten jocs, coses de la seva infància, no?, això per una banda, no?, la il·lusió que porta i després també com un infant canvia la casa, no?, com que ho fa girar tot i tot comença a ser com, no?, com això, com ella parla molt del ball, no?, d'aquestes baldufes, com això fa entrar una alegria a casa que no hi era abans, no?, i que això els infants, doncs, és veritat que ho porta, no?, i m'ha fet pensar en això. Ah, i també el tema aquest de, que això casa una mica amb el tema de l'obsessió, però a vegades quan una persona des de ben petita, no?, té un amor per alguna cosa, per alguna activitat, moltes vegades li ve donada de la mà d'una persona que l'estima, no?, o del seu voltant, no?, com poden haver-hi nens que comencen a tocar algun instrument perquè a casa viuen en un entorn, no?, molt musical o literari o el que sigui, no?, i també m'ha fet pensar en això. Doncs sí, jo veieu que sempre tiro pel costat, com diu la Ingrid Fosch. Totes les lectures són possibles. Tot té una doble lectura. Sí, no, i depèn d'això, no?, el que deia, depèn de l'experiència amb el que tu t'enfrontes a aquell conte, depèn de l'emoció en el que tens quan llegeixes aquell conte, et pot canviar la mirada cap a una banda o cap a una altra, no? Parlant de mirada, agafaré les ulleres perquè he patit una mica abans. Agafaré les ulleres, dic, parlant de mirades. Sí, està bé, perquè si no veiem res... O llegeixo coses que no estan escrites. Sí. Alguna cosa més d'aquest conte o ja passem a l'altre? Hi ha una cosa que m'agrada, com que és tan senzill, no? I és com un conte que és com de pura observació, no? O sigui, que a vegades hi ha aquests contes que intenten, no?, d'encabir-hi tantes coses, i aquest és tan senzill, no?, i potser això també m'ha agradat, el conte, sí. Sí. Bueno, i també, amb una altra mirada també una mica més positiva, diguem, al final és com una mica un joc de ciència, no?, que els infants sí que és veritat que són curiosos i el que fan és provar, imitar, perquè, no?, un infant com aprèn? Aprèn primer imitant, veient què fa l'adult, i llavors ho volen fer, i després provant, no?, i aquest infant, doncs, va provant amb altres, no?, amb els pots, amb... no?, sí, i llavors, doncs, tot ho fa voltar, no?, i és com un esperit científic, no?, que comença per aquesta curiositat que tenen tan, tan bonica, no?, al final també parla d'això, o sigui... Sí, sí.
També he pensat que els veïns, massa contents, no devien estar els veïns de sota. Que si el cendrer, que si les tapes, que si els platets, dius, bueno... Però això és... I és bonic quan explica, parla dels avis, no? I diu, l'Arnau va trencar la immobilitat en què sempre havia viscut aquell estri, no, que era un cendrer de cuiro i metall en desús, i davant dels ulls meravellats dels seus avis, que els avis també és una figura familiar, no? Que quan hi ha un net al·lucinen mandonguilles, no? Amb tot el que la criatura petita pot fer, doncs el va posar a rodar com si es tractés d'una gràcil ballarina. O sigui que la imatge aquesta de que un cendrer, no?, atrotinat, vell, que sempre està quiet, que arriba un infant, una mica també pelant el que tu deies, Ingrid, de l'alegria, no?, de quan un infant arriba a una casa, doncs fa rodar aquell cendrer i de cop es transforma en un ballarí, en una ballarina, no? És, també és una imatge xula. Ok, jo crec que podem passar al següent conte, no? Que és el de És a la gàbia, no? Començo jo? Des de la gàbia. Espera, hem de mirar com... Vale. Una vegada hi havia un cargol bover que tenia molts anys. Vivia en un hort petit dins una closca de tants colors que recordava l'arc de Sant Martí. La mestressa de l'hort ja el coneixia i li plaïa veure'l passejar majestuós o menjar entretingut algun trosset de fulla de col. Era un cargol pacífic i respectuós, que portava una vida senzilla i mai no es barallava amb d'altres animalons que campaven per l'hort. Enraonar li semblava feina d'animals més grans. Ell preferia la salutació per desitjar bon dia i no les llargues converses on s'explica la vida de cadascú. Però vet aquí que la mestressa, en un racó de l'hort, va posar-hi una gàbia on va encabir una conillada formada per la mare conilla i 7 catxapons. I va resultar que el més petit dels fills, el Peludet, era un conill xerraire, que tot ho volia saber. La mare conilla sovint anava atrafegada ordenant la gàbia, repartint el menjar que els deixava la mestressa, cuidant algun refredat o netejant uns quants parells d'orelles. Però anés on anés, es trobava el catxap menudet enganxat a les potes. El Peludet li demanava, per què fas això? I la mare conilla, bé que procurava respondre-li, però de vegades no sabia què dir-li. Com quan va voler saber si no veurien més feliços corrent per l'hort, triant-se la pastanaga que més els avellia i bevent l'aigua del rec. Un matí, mentre la mare recollia les boletes de brutícia totes en un munt, el conillet li va dir, «Mira quin cargol més vell que passa!» «És el bover Faustí. Potser ell sap com es diu aquesta mata de fulles punxegudes i amb baldufes d'escata de color verd.» Sense esperar la resposta, el Peludet va atensar els bigotis a la malla de filferro i va cridar, «Senyor cargol!» En Faustí va frenar el seu cos humit. Va girar les banyes per mirar aquell catxapó gris i blanc, que el guaitava com si mai de la vida no hagués vist un cargol. Va dir, aquestes plantes són carxoferes. Bon dia a tota la colla. Bon dia, s'apressà a respondre a mare conilla. Però abans que el vell bover hagués acabat la seva contracció endavant, es va sentir la veu del Peludet que deia tota pressa, senyor cargol, com és que porta la casa al damunt? Per què no té pèl? Té uns ulls molt petits. On amaga les potes? A la mare li havien pujat els colors fins a tenyir-li de vermell el borrissol blanc de la cara. El bover s'havia quedat banyaplantat de sorpresa. Ara entenia el bover Faustí allò que havia sentit comentar. La joventut que pujava no anava amb embuts com la d'abans i tant si rasca com si pica deien el que pensaven i prou. Ell s'allunyava sense respondre, però no li dolia la manera, perquè ell, de jove, també havia estat atrevit. Movent només el seu coll airós, va girar la testa i va saludar de nou. El Peludet ja no va poder dir res més perquè mare conilla l'havia estirat per l'orella dreta i el renyava suaument. Queda una mica, eh?
Això no ha estat bé, petit. No veus que el cargol és diferent de nosaltres, els conills? Per què preguntar-li per potes i pèl si ell no en necessita? El conillet, amb veu prima però serena, va respondre: jo només volia saber què té a dins de la casa, perquè menja i camina tan diferent de nosaltres. La mare t'ho explicarà, però procura no fer tant el tabalot. M'agrada estar bé amb els veïns, que mai no se sap amb què ens podem trobar. Només per això, mare? La pregunta del fill va enxampar la conilla en falta. Aleshores va repetir unes paraules que li havia dit la seva mare quan encara era catxapona. El primer de tot és respectar. L'endemà, el catxapó es va despertar més aviat que de costum. Havia somniat que damunt del seu pèl gris i blanc li creixia una closca com la del bover Faustí. Havia dormit malament i es fregava els ulls i el musell amb les potes del davant. La mare l'havia alliçonat sobre les parts del cos i els costums de la família cargolina. I va aparèixer el vell cargol a la mateixa hora, amb el seu pas calmós i elegant i el coll ben estirat. El conillet sentia un raonrau a dins a mesura que veia apropar-se al bover la seva gàbia. Li dirigia la paraula o passaria de llarg? També se sentia una mica nerviós el bover Faustí. Allí no hi valien els anys, ja que mai no havia tractat amb conills. Dia a dia, aquella estona es convertia en un costum agradable per a tots dos. El Faustí i el peludet es reunien en una animada xerrameca on portava l'aigua cantant l'entremaliat peludet. Ara s'explicaven els detalls del menjar, després coses de família, i en d'altres moments es confessaven aquells desitjos que es guardaven a l'últim racó del cor. El caragol acudia a enraonar amb el seu amic engabiat fins als dies de pluja que a ell tant li agradaven. Es plantava davant la gàbia, de vegades damunt d'una fulla de carxofera, i la feia petar amb el catxap. Quan el vent bufava, tot just traia el caparró de la closca perquè no li robés la humitat que el seu cos tan necessitava. I encara que les banyes bellugaven brandant per la ventada, el Faustí no descuidava la trobada amb el seu amic. El vell caracol ja no es volia amagar que s'estimava el conillet. Ho havia descobert perquè estava més content que mai abans, i ell sabia que l'estimació dona alegria. En aquell temps, el conill tenia tota la confiança en el vell Faustí i li deia les coses que l'amoïnaven a mesura que anava creixent. Un matí, el cargol li va comentar que a partir de la tardor hauria d'esperar dins la closca fins que de nou el sol comencés a escalfar. Després d'un silenci breu, va afegir: peludet, saps que tots els cargols passem l'hivern i part de la primavera dormint? Quan la meva mare em va parlar de vosaltres, els caragols, em va explicar que passàveu part de l'any amagats en forats perquè el fred no us atrapi. Més endavant em vaig preocupar pensant que em quedaria sense aquestes estones d'amistat. Les converses amb vos m'han donat una idea dels valors més grans a la vida i he comprès que l'amor i la llibertat són dos dels més importants. El bover Faustí se l'escoltava bocabadat. Veien el conill un jove com n'hi ha pocs, que parlava amb la seguretat que només tenen aquells que han rumiat molt. El peludet va continuar dient: la meva vocació és ser conill de bosc i he decidit marxar quan arribin els primers freds. El Faustí va sentir com la suor li regalimava banyes avall i li deixava xop el seu coll tan esbel. Però havia pensat el peludet els perills que trobaria? Sabria trobar un cau i alimentar-se? La seva mare li donaria permís? Pensava marxar de magatotis? Les paraules que tot seguit li va dir el seu amic li van aclarir tots els dubtes. Sé que és difícil, però m'estimo és els problemes que veure el món darrere del reixat de la gàbia. El més difícil és dir-ho a la família. Faustí, podríeu ajudar-me a parlar-ne amb la mare? Procuraré ajudar-te, però em cal rumiar una mica. Demà en tornarem a parlar. Mare Conilla havia sentit un bon tros de la conversa mentre traginava per la gàbia. Ansiosa com estava, quan el cargol va haver marxat, va acostar-se al seu fill per saber de quin mal havia de morir. El peludet va endevinar que la seva mare ja coneixia el més important del que li volia dir. Aleshores, li va contar tots els detalls de la seva decisió. Mare Conilla l'escoltava amb els ulls enaiguats, però li va donar el seu permís. A l'hora del repàs, ho van comunicar tota la colla i les llàgrimes van barrejar-se amb les rialles. Les
preguntes amb les respostes. Mentrestant, el cargol estava capficat bellugant el cos de banda a banda de la seva closca. Com més hi pensava, sentia que havia influït el peludet. Si no li hagués parlat de la vida, de la voluntat, de les terres que hi havia més enllà de l'or, hauria decidit el mateix el peludet. L'endemà, el conill l'esperava somrient. En uns instants va establir el mal de cap que el pobre cargol duia pintat a la cara. Ai, va establir, va esbandir. El mal de cap que el pobre cargol duia pintat a la cara. Després que el conill expliqués tot allò que havia passat des del dia abans, tots dos amics van començar a parlar del futur. Tot eren projectes i consells. Van decidir que quan comencés a fer fred, el peludet s'escaparia de la gàbia i que passat l'hivern, quan el cargol es despertés, el conill li faria una visita. Aquesta promesa va esponejar el cor de l'amic. A més, fins la tardor, encara els quedaven molts dies per viure la seva meravellosa amistat i és segur que tant el bubé Faustí com el conill peludet la viurien amb més alegria que mai fora de la gàbia. Primera reacció. Una pregunta que m'ha quedat catxap. Què és? Un cert petit, pelut, no sé què és. És un conill petit. Ah. Jo també l'he buscat, eh? Sí, però és una paraula d'origen... És una paraula d'origen de català occidental. Catxap. Sí, a mi també m'ha agradat aquesta paraula. I a més el fa servir bastant, eh? El catxapó, el catxap... Sí. Paraula a mi? Què us ha semblat aquest conte? Què us ha cridat l'atenció? Una cucada. Jo és que me'ls veia. No, dic que és com... Descriu les coses d'una forma, aquesta dona, que a mi me'l fa molt visual. M'ha sorprès, no sé com dir-ho. A vegades no em passa amb els contes que llegim, no? És com, no sé, com si tingués la coreografia al cap i te la fa veure. Sí, a mi m'ha passat amb el moviment aquest del cargol al principi, no? Sí, quan diu, quan aquest moviment aquest d'adelantar, on era això? A veure si ho trobo. Sí. A veure. El seu cos humit va girar les banyes, això? Jo crec que és, no sé si és... Aquesta és on era això? M'he de posar les ulleres. A veure, no, jo crec que és... No, és més aquí, és quan el... Diu, bon dia, s'apressa a respondre mare conilla, però abans que el vell bubé hagués acabat la seva contracció endavant. Ah, sí. Es va sentir la veu del peludet. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. És com diu, i el bubé s'havia quedat banyaplantat de sorpresa. El primer moment, quan he llegit aquesta paraula, dic, hauré d'agafar el diccionari, i dic, no, és brutal, banyaplantat. Sí, a més com ho prepara, no? Perquè el petit, el conillet, diu, senyor cargol, no? Com és que porta la casa al damunt? Per què no té pèl? Té uns ulls molt petits, on amaga les potes, no? Clar, tu ja veus aquests ulls que van apareixent, no? I que van, sí. Sí, sí, sí. Bueno, i tornem a veure un infant curiós, no? Que sense filtre, que ho pregunta, no? Vull dir que els infants tenen, no?, aquest punt, doncs, que ho pregunten tot sense embuts, no? Aquest senyor té una panxa grossa, i tu, ai! No, puges a l'ascensor, és el típic comentari, panxa! I dius, podries callar, que estic suant? Doncs és ben bé això, no? El gènere d'aquest conte? Us fa pensar en algun gènere? La fàbula, no? Diria jo. Entre dos animals, no? I per mi és com una versió de... No? Una versió... curiosa. I us preguntaria
quina és la moral, si és una fàbula? Que sí que estic, que és una fàbula, però que al final jo tota l'estona pensava que això és, o sigui, entre persones també es dona, que es pot donar aquesta situació perfectament. El que passa que ja ho explica a través d'uns animals, però penso que això, o sigui, que és totalment transportable a l'ésser humà, no? I a mi el que penso que és molt més profunda el que potser així llegit un primer cop pot semblar, perquè torno a repetir-ho abans, que em sembla molt divertida. No, jo no havia llegit res d'aquesta dona i la veritat és que m'està encantant. I m'agrada molt el vocabulari que fa servir i que trobo que és profund però molt proper a la vegada i molt senzill. O sigui, no sé, és com una barreja així molt curiosa i que... No, no, jo he trobat superdivertit, m'agrada molt, però que el que hi ha dins, o sigui, en el fons que és molt profund, perquè parla de l'amistat, de voler-te independitzar, que al final són coses que fem nosaltres, no? I m'ha agradat molt com ho explica, no? O sigui, com ho enfoca, perquè ho fa molt, molt entenedor. I també de la llibertat, no? El fet, sí, sí. Et poses a la pell de qui està engaviat, no? Sí, de qui està a la presó o de qui, no? D'un ocell que els tenim a vegades a la gàbia, perquè, ai, que mono tenir un ocell a la gàbia, no? I penses, pobrets, no? Si els ocells necessiten volar i ser lliures, no? Doncs sí. I és que m'has fet pensar ara, Ingrid, quan deies això de les de la faula, perquè quan en el principi explica una mica les característiques de cada un dels apartats que us deia, aquella que separen els contes, parla d'això, no? Diu, en tots ells, parla de, el recollim a tot aquest apartat de contes per a totes les edats, eh? I diu, en tots ells, malgrat les diferents temàtiques i formes, alguns poden semblar faules, no hi ha mai una voluntat alliçonadora. Moralitzant, ans al contrari, verbal se'n serveix, això és el que us he llegit abans, se'n serveix per exposar fets que podrien ser humans, però a través de l'acció de l'animal protagonista en podem treure un gran profit. Val? Però ell en realitat no vol escriure faules, no? Utilitza la metàfora de l'animal, doncs, per parlar de coses ben humanes, de tot el que estem dient ara, no? A mi el que m'ha colpit molt, a part de la... Bueno, que m'ha encantat com escriu, però... estableixen seguir, bueno, ràpidament, una amistat entre un cert petit d'una raça amb un cert gran o vell d'una altra raça absolutament diferent. Podrien haver-se absolutament ignorat entre ells, perquè... I aquí entra el tema de les diferències i de la riquesa de la, no? Del poder entablar amistats amb tothom, vull dir, encara que sigui amb antenes i l'altre amb orelles peludes o jo que sigui, en tot sentit, no? I això sí que ho trobo molt, molt suggeridor, perquè és així, realment. I bueno, no sé. Jo trobo que sí que el llenguatge és molt ric, però al mateix temps, jo crec que un nen, a part d'alguna paraula així una mica, un nen ho podria disfrutar molt, perquè és que... Sí, és, no sé, m'ha encantat. Sí, i també parla del que deies, no? de la relació entre les diferents edats, no? I el canvi que fa el cargol, perquè al principi el defineix com un cargol que no li agraden les converses llargues, ho troba inútil i llavors només saluda i està. Però en contacte amb algú jove, amb algú que al principi diu, ai, aquest jovent, no? Que... Ai, ai. Però llavors, ostres, veu que les converses són xules i és tan bonic, no? Veure la bellesa i la joventut tenint converses, fent-se amics i pensant, és que ens trobarem a faltar, no? Exacte. Que no és que només que parlen, que es fan amics. Que clar, això avui en dia no és tan fàcil. No, no, és... també, no? És xulo. Una altra vegada, doncs, apel·la a valors que dius, ai, no? Que està bé. Clar,
A mi també m'ha fet pensar que, no, que ella diu, no, que l'amistat ella, no, per ella és tan important i que reivindica l'amistat. Jo crec que en aquest conte clarament ho fa, no? Sí, però a més, no, jo crec que diu coses com de la profunditat i l'impacte que pot tenir l'amistat, no? Perquè les dues vides canvien radicalment, sí. No? I no només això, però també la responsabilitat que ve amb això, no? En l'amistat, perquè el cargol es preocupa per l'efecte que té, no? O per com potser ha condicionat la decisió del seu amic, no? I jo trobo que també aquest aspecte, no? Com que és com va una mica més enllà de només una reflexió sobre l'amistat, no? En un conte que sembla tan senzill, no? Sobre un cargol i un conill, sí. Sí, també explica, no? Que quan parla d'aquest apartat de per a totes les edats, diu, no, que està convençuda de la importància, per no dir de la necessitat, de llegir en veu alta als infants, no? I també en fa pensar, no, amb el que estem fent, no, amb el de mot en mot, que és la necessitat de llegir en veu alta, que aquesta en persones grans, que és, no, que és quelcom que no es fa. Dic que és un regal, perquè això normalment ho fem els adults pels nens, però si ho trobo tan enriquidor, exacte. S'ha perdut, no?, en aquest sentit, s'ha perdut molta tradició d'explicar-nos contes, no? Potser des del moment que això s'ha començat a imprimir, no?, i ja no era una cosa tan oral, no?, i mica en mica s'ha anat perdent molt, però és un goig, la veritat, sí. Ens hem tornat una mica cargols, no? Ens hem tancat a la nostra pròpia... Ens hem tornat cargols i conills alhora, no? Perquè ens hem tancat a la nostra pròpia casa, no?, la nostra closca, però no ens adonem que ens hem engabiat, no? I llavors, encara ara mateix, encara és més difícil la relació entre persones diferents, d'edats diverses, no?, perquè quan muntes alguna activitat és, ai, no?, persones grans, o els joves, o quina mandra, persones grans, no? I els grans és, ui, és que aquest jovent no serveixen per res, no tenen ganes de treballar, no tenen ganes de no sé què, o, no?, persones entre diferents capacitats, que al final també és el que estem fent, no?, de mot en mot, que dius, ostres, trenquem aquest estigma, no?, i apropem-nos i coneixem i tenim converses, i així ens coneixerem i veurem que no és tan allunyat, no?, a la mirada d'aquella persona que tenim davant de la nostra. Sí, ara que ho dius, jo penso que és un tema molt important, no?, que moltes vegades no parlem amb persones per prejudicis o per aparences, no?, de per com és la persona, i per tant jo crec que jo amb aquesta persona no comparteixo res, no?, en aquest sentit jo crec que és interessant. També una reflexió sobre la llibertat, no?, vull dir, no, jo crec que, no, es diu des de la gàbia el conte, o sigui, jo diria que també és un tema, no?, que ella va a punta, no?, bueno, trobo que hi ha com molts temes, no?, perquè també hi ha un, no?, hi ha un animal super ràpid i nerviós i jovenet i que es menja el món, i hi ha un altre, no?, hi ha un altre animal lent, vell, tancat, sí, prudent, no? I curiosament un està tancat a dins una gàbia i l'altre està lliure fora, no? I també aquesta, ho trobo bastant curiós com en el conte, en la trama, que no hi ha cap qüestió sobre el com s'allibera aquest gorillet. Sí. Decideix que se'n vol anar de la gàbia i se'n va. Sí, sí, sí. Jo crec que marxarà, no?, perquè ho ha dit a la mare, ja tramen, no?, parlen ells dos del cargol i el conill, parlen del futur, que on es trobin a fora de la gàbia, o sigui que en realitat sí que hi ha una... Ho farà, jo crec que ho farà, perquè al final els joves, quan decideixen que volen marxar, marxen, no? A mi el que m'ha sorprès, quan estava el conill parlant amb el cargol de que volia marxar i que després li diré a la mare, i que quan li ha dit que la mare ja sabia, jo m'esperava que la mare li diria que no, i ha sigut el contrari, que li ha dit que sí, perquè al final
o sigui, en general, tendim això, a sobreprotegir, i no, no, i queda't aquí, que a saber què et passarà. I tot i que ella sap el que, els perills que comporta, doncs sí, endavant, no? I això m'ha agradat molt també. Ho he trobat molt, molt encoratjador i penso, ostres, doncs sí, que potser li surt bé o no, però bueno, si no ho intentes, no? I que tenir el suport de la família, en aquest cas, és superimportant. Sí, em fas pensar en una cosa que com que la literatura també crea models i projecta models, no? I aquest conte ho fa molt, no? Tant el model de que és possible una amistat entre, no?, persones molt diferents, no?, com el que tu deies ara, no?, de una mare no necessàriament és, no?, patidora, pot ser capaç de deixar anar els fills, no?, i sí. Jo crec que, a més, és molt freqüent l'amistat entre persones grans i gent jove. No sé per què, però jo he treballat molts anys amb gent gran i a vegades xoca com s'avenen més amb els nets que no s'havien avingut amb els fills. I a mi m'ha passat a casa meva, jo a ma mare no li explicava res. La meva àvia ho sabia tot i jo em sentia la mar de protegida i la mar d'entesa, i no em sorprèn, és com si, com que el rol és un altre, no? Tu ets l'educador, has de ser sever, has d'ensenyar, el rol de l'avi, bueno, de l'avi o de la persona gran respecte a un jove és un altre, no? O és jugar i divertir-s'hi i relaxadament, o no sé, que interaccionen d'una altra manera, no? I això de l'edat jo crec que també és interessant, perquè parla un inexpert que té somnis i il·lusions i un que ha viscut moltes coses, però que li dona valor als valors de l'altre, no? Que és tan tendre, és tan petitó, però que... no sé, molt, molt bé. Sí, hi havia alguna cosa, però se m'han anat del cap. ja em vindrà. Anem tancant, no? Jo crec que val la pena llegir els altres contes també, no? Que hem agafat així un tema molt específic, no? Però per mi ha estat guai perquè ha estat bastant diferent d'altres contes que hem llegit, no? De to i de... sí, sobretot de to, no? I descobrir com en aquests contes tan, que semblen tan transparents i tan senzills, no?, l'enginy de la llengua i de com ho explica. Jo crec que per mi ha estat una mica la sorpresa de llegir-ho amb vosaltres, no?, que sempre jo també descobreixo quan llegeixo aquí amb vosaltres, i per mi ha estat aquesta la descoberta, jo crec. I amb això, per mi, no sé, si voleu afegir alguna cosa... Doncs ho deixaríem aquí. Recordar-vos que la propera sessió serà el dia... Agafem agenda, que no me'l sé de memòria. El primer divendres de mes, del mes de febrer, el 2. Doncs el dia 2 ens tornem a trobar, aquí 7:15, al Tarambana. Moltes gràcies.